Hola, sóc la Imma, la cap de colla dels diablons, de dracs, diables i gegants de la Sagrera. Com sabeu, estem a les nostres festes de la Sagrera confinades, però això d'estar tancats no us farà perdre les ganes de fer el cercavila de capgrossos. Per ajudar-vos, el que us hem preparat és un tutorial on un dels nostres diablons més petits, el Tomàs, ens explicarà com fer-ho. Esperem que us vagi molt bé. Quan el tingueu fet, us graveu un vídeo i ens l'envieu a info@ddgs.cat i així podrem preparar el nostre cercavila. Hola, sóc el Tomàs de Dracs, Diables i Gegants de la Sagrera i avui farem un capgròs. Necessitarem una capsa gran, una capsa d'ous i 2 capses petites i molta imaginació. Per començar, una caixa que ens hi càpigui al cap, ben grossa, que serà la base del nostre capgròs. També necessitarem una ouera de 12 ous per fer les banyes del nostre capgròs. També una ouera més petita, de 6 ous, per fer la boca del nostre capgròs. 2 capses petitetes per fer els complements del nostre capgròs. Cola blanca i aigua que barrejarem amb el 50% per fer la mescla per formar el capgròs en paper. I també necessitarem pintures de colors per pintar el nostre capgròs. Pinzells per posar la cola i pintar el capgròs com nosaltres vulguem. També necessitarem tisores Ara ja podem començar a fer el nostre capgròs de drac. Agafem la ouera gran, retallem les punxes del mig i ja ho tenim. Retallem la capsa d'ous per fer banyes. I enganxem les banyes. Hem posat les banyes. I amb l'ouera petita fem la boca. Hem fet la boca i ara ja podem començar a forrar tot amb paper i peca. Amb el paper de diari haurem d'empaperar tot el capgròs. Agafem un got i hi posem la meitat d'aigua i la meitat de cola blanca i remenem molt bé. I ara, amb l'ajuda d'un pinzell, estenem bé la barreja per tot el capgròs. Hola, sóc el Lucas, deixem assecar el capgròs. Un cop sec, enganxem tots els complements. Enganxarem la boca i altres decoracions. I perquè se'ns faci més fàcil pintar el capgròs, el forrem tot de paper blanc. Forrem el cap de blanc. Quan estigui sec, el comencem a pintar. Un cop pintat i sec, ja podeu fer la vostra cercavila casolana. Ja està acabat el capgròs. Què? Ja teniu el vostre capgròs fet? Doncs els volem veure. Així que recordeu, us graveu en vídeo fent el cercavila per casa i envieu a info@ddgs.cat. Els esperem!